crec que sí que és de destacar, diguem-ne, el colmo, no? O sigui, com hi ha l'arrogància amb les que es fan determinades coses en aquesta ciutat. Veient no és només que es beneficiï el sector privat, que se'l considera el principal aliat per dinamitzar la ciutat, i no els veïns i les veïnes, que es veuen sempre com a molèsties a gestionar. No és només això, no? Sinó de quina manera, amb quina arrogància. Hem vist ja uns quants exemples, però és especialment escandalós que aquí hi hagués d'anar. O sigui, si tenim un problema d'habitatge en general, de preus de, i per tant d'accés a l'habitatge a la ciutat, si tenim un problema de que durant tots aquests anys de bombolla immobiliària no s'ha fet habitatge social, doncs un trosset on havien d'anar uns habitatges socials resulta que se'ls canvia, no?, per fer un altre hotel al centre de Barcelona. I es diu, però no passa res, perquè l'habitatge social el farem a la zona franca, no? I dius, i per què no el fan l'hotel a la zona franca? Perquè hi ha un habitatge social a la zona franca.